brillen els cels, brillen fins que no ens retrobem. Xavi es va presentar el passat 28 de març a la Sala El Forat del Pany de Vilafranca del Penedès les cançons del seu primer treball anomenat Un petit viatge. En una sala plena a gom d'assistents que havien acabat de sopar, la banda del Xavis amb la Trià Ferrer als teclats i el Jordi Armengol a la guitarra van anar tocant les cançons d'aquest disc: Brilla, Buscant una direcció, Si pogués o Aire. Gràcies. Bon nit, com esteu? Bé? El sopar bé o no? Quan hem arribat ens han dit, hòstia, hi ha totes les taules reservades, I jo he dit, hòstia puta, tot i sí que tinc popularitat, No, és que és per sopar. No, heu sopat bé, però no. Perquè hem estat allà a la cuina, hem intentat dir, bueno, si avui que vagin al concert, sobretot, tractem el tema bé, Està bé, això una sala que es pugui menjar i després tinguis música en directe és una cosa que està bé. Jo no. Nosaltres som de Reus, bueno, el Jordi és del pont de Vilomara. És que arribi al teu cor, és que el dia es torni vespre, és que quedi sense veu. Entre cançó i cançó, el cantant reusenc, per tal de fer més amè l'espectacle, va anar comentant anècdotes o explicant la vida dels músics que l'acompanyaven. Diu així. El meu país és tan petit, quan el sol se'n va a dormir, no està prou segur d'haver-ho vist. Igual les teves àvies, que és per això que tornen. També hi va haver temps per alguna versió com aquesta. Com m'agrada a mi. O alguna anada d'olla com aquesta altra. No, d'aquestes mans, Diu així, Ah, no, Saturday night, perdó. Tornem a començar. Saturday night, so what you make you what you know. És que no sé res. So my baby. Perdó, aviam, para. És que dic baby perquè és l'únic que sé en anglès, Baby ho dic fort, no? Dic Saturday night, what you make, baby. És l'únic que sé en anglès. Això us ha agradat, cabrons? Toquem això i la gent, vinga, va. Re d'autor, canció d'autor i hòsties. A la gent no que li agrada això. Si tanques la porta tots els teus errors, deixaràs fora la veritat. No perdis el